hem de ser i hem de seguir sent el referent en moments de dubte i el lideratge en moments d'incertesa. I aquesta és una de les raons per les quals he decidit presentar avui la meva candidatura davant vostre per encapçalar... Moltes gràcies. Com us deia, aquesta és una de les raons per la qual he decidit avui presentar la meva candidatura davant vostre per encapçalar la llista nacional a les properes eleccions generals.